Aquí estem en el parc lúdic. Ja veieu que ja tenim muntats els llits elàstics. De cara a aquest cap de setmana tindrem el parc lúdic obert ja gairebé en mode estiu. Abandonem aquí tot el que serien activitats d'hivern i encetem els llits elàstics. Després tindrem la torre elevada d'equilibris, els jocs d'equilibri, el rocòdrom pels petits i, evidentment, els tubis que tanta diversió ens ofereixen. Però, si el que voleu potser és fer una activitat més aquàtica, tenim les barques que estaran obertes per poder gaudir d'aquest cap de setmana, ja sigui fent barques, ja sigui fent canoes. També tindrem els ponis, que ens permetran fer passejades amb la canalla. Ja ho veieu, un munt d'activitats ja enfocades en format estiu. Malgrat que el fons no ens acompanyi gaire, aquesta neu penseu que desapareixerà ràpid en la primera ullada de sol i ho tindrem perfecte per a aquells que vulgueu anar a caminar, a fer els camins de l'entorn, aquí a prop del santuari, sense anar-se massa muntanya amunt, que per fer això ja calen condicions específiques, material específic. Aquest mes de maig ens gaudirem de tot el que serà la floració, veurem les flors de muntanya, veurem com totes les bestioles comencen a moure's aquí prop del santuari buscant aquests brots d'herba fresca després d'un hivern amb l'herba ben seca que tenen ganes d'alimentar-se. A nivell d'activitats tenim previst el 19 de maig, la festa infantil de primavera, que farem una sortida amb les monitores del cau de la Marmota per conèixer els ocells, veure'ls de prop, prismàtics, la quantitat d'ocells que tenim, de grossos, de petits, i després un taller en el que fareu unes menjadores, perquè tothom el que vol és menjar una miqueta. Vinga, animeu-vos!